El mes de setembre passat, els Encants van estrenar nova ubicació. Aquest trasllat ha servit també perquè el taller d'història Clot Camp de l'Arpa hagi posat sobre la taula la seva història, que es remunta al segle XIII. La informació es recull en un llibre editat per l'Ajuntament. Què vol dir encant? Encant etimològicament ve de la paraula cantar i ve de cantar el preu d'un producte, doncs, si en veu alta, que seria en el procés de la subhasta dels diferents objectes a la venda. En els més de 7 segles de vida, els Encants han estat a diversos punts de la ciutat. A la plaça de Sant Jaume, a la plaça Nova, al carrer del Consolat de Mar, als entorns del Mercat de Sant Antoni i, el 1928, van anar cap a la plaça de les Glòries. Els Encants han estat sempre un mercat de segona mà, però per a algunes persones també un estil de vida. Hi ha com a cosa curiosa la gent que hi vivia, els Encants. La gent que vivia als Encants i que, de nenes, perquè són dones, bàsicament, les que coneixem, doncs això per elles era un gran parc d'atraccions, perquè allà hi tenien de tot. Allà tenien tota classe de joguines, tenien molta llibertat, ningú els controlava perquè tothom les coneixia. Als Encants s'hi ha venut de tot. Per exemple, el 1661 es van subhastar els mobles de Pau Claris i el seu germà. Fins i tot s'hi van vendre persones. És una cosa curiosa, encara que no sigui massa dit a Barcelona, però clar, els Encants també es venien esclaus de segona mà. I els esclaus de segona mà es venien allà a la plaça Nova, davant de casa del senyor bisbe, i allà és on feien la subhasta. I aleshores els feien pujar a tots en allà i evidentment els hi feien treure la roba per veure que no els hi faltés, que estiguessin bé, vaja, que tot i que siguessin de segona mà, que no estiguessin massa trotinats. Després de més de 7 segles d'història, el nou emplaçament ha fet que els Encants siguin més vius que mai.